Què tal, confinats, confinades? Oh, la càmera es mou bastant. Es mou bastant perquè quan apreto així per gravar, pues es mou. És el que passa. Com esteu? Espero que estigueu bé. Espero que estigueu bé. Aquí seguim amb la fase 0. O sigui que nosaltres podem sortir a fer esport, a passejar la criatura i poc més. Els que estigueu a fase 1, moltes felicitats. Enhorabona. Espero que ho estigueu disfrutant a tot i per tots nosaltres. A mi també m'agradaria estar a una terrassa de bar. Bueno, tampoc ja aniria. Ara em deixessin, diria, te la cardes pel cul. Perquè no tinc ganes d'anar a una terrassa de bar amb 10 persones. Em farà por. Jo he agafat ja por. O sigui, sortir a casa a mi mai m'ha agradat. No soc de sortir a casa. Jo soc molt casero, molt hogareño. No sé com es diu en català. Escriviu aquí sota. Que aquestes coses... Català m'agrada, però és que no ho sé tot. No ho sé tot i quan parlo així ràpid me n'oblio la meitat de les paraules. Total, que surto poc, però quan surto, surto bé. I avui que us porto? Doncs resulta que l'altre dia vaig sortir, era diumenge, vaig anar a fer-lo de caminar, com ja sabeu, i després de fer la volta vaig decidir anar a comprar una mica d'esmorzar per la família, ja que ets al carrer, aprofita, i vaig passar pel quiosc a comprar encenedors que se m'havien pagat tots a cop, coses de la vida. I total, que vaig comprar els croissants de xocolata a una pastisseria Caole, a l'Òpera de Figueres, si no hi heu anat mai, us ho recomano, croissants super mega lleugers. Són els millors croissants de xocolata lleugers que he provat mai. Tinc, us ho dic, un rànquing de croissants, però per tipus. Perquè tinc, ja, per una banda, els que tenen la xocolata més desfeta per dins, els que tenen la xocolata més dura per dins, els que estan embolcallats completament de xocolata, els que només tenen les puntes, els que són lleugers, els que són de mantegues. Jo ho divideixo molt, Vale que és el mateix esport, però són diferents lligues, vale? És diferent. És tot el mateix, però alhora és molt diferent i cal tenir en compte. Cal tenir en compte. Un bon amant dels croissants de xocolata ho ha de tenir en compte. I un dia m'he dedicat a investigar els croissants de xocolata blanca. Perquè no he fet cap investigació i crec que ja tocaria. Total, que després vaig passar pel quiosc i em vaig comprar els encenedors. I amics, què vaig trobar? Què vaig trobar? A l'entrar al quiosc, doncs són col·leccionables. Un col·leccionable, però concretament un col·leccionable d'aquells que fa anys que no faig, que són els col·leccionables de cromos, les col·leccions de cromos, d'enganxines, d'adhesius. Veus? Això sí que ho sé en català. Pegatines, adhesivos, en castellà, en anglès, stickers. Stickers, val? I d'un tema concret que m'agrada molt, que és ni més ni menys que patapam-pam-pam, Harry Potter. I és per això que ho vaig comprar primer, perquè a mi m'agrada Harry Potter, sóc un Potterhead, i després, perquè com que tinc una criatura, li farà gràcia enganxar pegatines cada dia, no? I, bueno, aprofito que tinc aquest vídeo diari per fer una mica d'unboxing de tot plegat. Ah, abans ho volia comentar, aquí veiem la portada de color blanc, és l'àlbum dedicat a les pel·lícules de Harry Potter, aquí els tres protagonistes, Harry Potter, en Ron i l'Hermione, i hi van tres sobres a regal, i el preu era superregalat, em sembla que eren, no sé si 2,50 euros, una misèria, que dius, doncs m'ho compro. Ah, i aquí darrere els escuts de les quatre cases de Hogwarts, que és molt xulo. Així en blanc m'agrada. Total, que ja estic obrint, i aquí tenim els sobres. En realitat són quatre sobres pel que veig, em semblava que eren tres. Ta-ta-tan-tan-tan, o sigui que ja els tenim aquí, i a veure l'àlbum. Fa anys que no em compro un àlbum d'enganxines, us ho dic de veritat. Oh, olé! Això no sé què és. Ah! Pel que veig, a banda de les pegatines també hi ha les fitxes, com una espècie de cartes, de joc. I això és l'arxivador per ficar-ho tot. Que xulo, no? I bé, com veieu, aquí hi ha l'àlbum de cada pel·lícula, amb les escenes més destacades. Pinta bastant bé, veus? Cada pel·lícula hi ha una pàgina i després pegatines. Uah, quants moments per reviure les pel·lícules. No sé si us ho he explicat mai, potser no us interessa, però jo us ho dic. Resulta que jo, quan vaig ser pare, al gener l'any passat, el que vaig fer, com que tenia el permís de paternitat, i més o menys tenia més temps que ara, també s'ha de dir, tot i tenir una criatura acabada de néixer, va ser que, com que ja havia llegit els llibres de Harry Potter feia molts anys, me'ls vaig tornar a llegir del tirón durant tot el mes de gener. Que m'ha sobrat temps i tot, Els 7 llibres. Potopum! Un darrere l'altre. I la veritat és que una experiència molt maca. Acabar de ser pare i tenir temps per llegir llibres com Harry Potter,
em va agradar moltíssim. I era una cosa que feia anys que volia fer. Llegint-me totes les novel·les del tirón, i ja us dic, em va agradar moltíssim, i és que et fiques encara més dins l'univers de Harry Potter. I em preguntareu, tu ets aquells fans radicals de Harry Potter? Doncs no, jo sóc un fan casual. Me conec una mica tot, perquè m'he llegit els llibres, m'he mirat les pel·lícules, però no sóc un expert, ni en sé tots els noms, ni en sé tots els megadetalls. El dia de Harry Potter, aquell que fan els testos a les llibreries, que et fan preguntes, el trivial i tot això, jo vaig tenir que traduir per la Bookman, la llibreria Confiança d'aquí Figueres, i la veritat és que jo no hagués sabut respondre la meitat de les preguntes que es feien. I ho vaig traduir, vaig fer un treball de traducció que déu-n'hi-do. Déu-n'hi-do perquè canvia molt del castellà al català. Sembla una tonteria, però és així. Total, que sóc fan de Harry Potter, tinc la vareta d'en Sirius Black, tinc merchandising i tinc tots els llibres, tant en físic com en digital, o sigui que sóc molt, molt fan de Harry Potter. És innegable. És més, em sembla que el primer Harry Potter el tinc amb tres edicions diferents. Sóc així. Sóc així. I res, doncs faré una col·lecció de cromos, a veure si l'acabem, que és complicat. 216 cromos. N'hi ha bastants, n'hi ha bastants. Mirarem també a veure els calés que val tot plegat, perquè em sembla que em picarà bastant entre pitos i bla. Això s'acabarà anant, què? 500 euros gastats en pegatines? I l'intercanvi de cromos, doncs no sé com ho farem, el repetit. Sé que aquí a Figueres, a Plaça Catalunya, es troben davant del quiosc que hi ha a la plaça de la Font Lluminosa, concretament, per anar a intercanviar, però em sembla que tardarà encara temps en poder fer intercanvi pels carrers als cromos de Harry Potter. Però bé, farem el que podrem. Ja està. Avui només volia comentar això, que m'he comprat l'àlbum i que em feia molta il·lusió. Em fa molta il·lusió tot el que sigui Harry Potter. I a qui dedico el vídeo d'avui? Doncs a tots els Potterheads, que són els fans de Harry Potter, que són una comunitat molt maca, molt jove, perquè va passant de generació en generació, això, i s'ho saben tot, tot de la mitologia Harry Potter, i m'impressionen, realment. A més que són nanos que han llegit autèntics tochamens de ben petits. Això m'encanta, m'encanta la lectura, i m'encanta que la gent sigui molt aficionada a la lectura, a la literatura. Això és molt maco, no hi ha res més maco. Espero que la meva filla sigui molt fan de Harry Potter, també. I la cançó, doncs bé, deixarem el tema Harry Potter de John Williams aquí a l'enllaç, que trobareu aquí a la descripció del vídeo, vale? És tot, no vull comentar res més. És això, que tinc l'àlbum i estic molt content i no ho puc amagar, vale? Fins la pròxima, cuideu-vos molt.